Infopodcast, Sant Cugat. Bon dia, us parla Pau Vázquez. Comencem a fer un repàs a l'actualitat destacada de Sant Cugat del Vallès. El Centre Integral de Simulació Avançada de la UIC Barcelona celebra 10 anys. Es tracta d'un centre de simulació clínica de més de 1.000 metres quadrats situat al campus de Sant Cugat, on els alumnes de grau d'aquesta universitat tenen l'oportunitat de posar en pràctica tots els coneixements teòrics que aprenen a la carrera. I ho fan d'una manera totalment immersiva, envoltats d'unes instal·lacions que imiten les diferents situacions i ambients amb què es podran trobar un cop facin el salt al món laboral. Vanessa Alcántara, responsable d'aquest centre, explica que pel centre hi passen alumnes de tots els graus, però que els que hi fan més simulacions són els d'infermeria i medicina. Hi ha unes normatives, igual que les que tindrien en un hospital treballant. Per exemple, quan entren ho han de fer amb la seva bata, han de deixar totes les seves coses a fora. Es tracta d'unes instal·lacions atractives de cara a l'estudiant que ha d'escollir la universitat on vol cursar la carrera. Però segons explica Montse Virumbrales, responsable de simulació del Departament de Medicina de la UIC, el que realment posen en valor és la metodologia que utilitzen, la qual defineixen com un model efectiu. El que pretenem és capacitar els professionals des d'un punt de vista tècnic que sàpiguen com gestionar cadascuna de les patologies o situacions clíniques del pacient, però també des d'un punt de vista afectiu, explica Virumbrales, que assegura que no renuncien a treballar en aquest entorn tot el que és la humanització, el professionalisme, el tracte, la comunicació, el treball en equip, el lideratge i asseguren que aquesta és la part més diferencial. I també és notícia que els veïns de Mirasol no volen esperar ni escoltar més dates sobre la propera obertura de la piscina del complex aquàtic. El president del Consell, Albert Salaric, ha deixat clar que la posada en funcionament no es farà abans del 2027 i els veïns reclamen que s'obri ja, perquè la piscina i els vestuaris ja estan fets i perquè es tracta d'una reivindicació de fa més de 20 anys. I com a activitat destacada d'aquest dijous 7 de maig us proposem la inauguració de l'exposició a càrrec del col·lectiu de puntaires Les Noies de Sant Cugat i el comissari David González. Amb motiu del 20è aniversari del col·lectiu s'acull una exposició que posa en context la contemporaneïtat i la rellevància de l'artesania tèxtil a la ciutat. La inauguració, com dèiem, aquest dijous 7 de maig a les 6 al Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil i Contemporani. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i la xarxa de comunicació local.